Ai, burreta, burreta, què faria jo sense tu? És que fem el tàndem perfecte, que sí? Home, clar. Mira, avui el tinc preparada una ruteta que sé que t'agradarà. Anirem al tancat de la Pipa, que Maria ja fa uns dies va estar allí per a reinaugurar-lo i te vull mostrar que em va agradar a mi el lloc. Vinga, anem! Ei. Te veig ofegat. Ostres, la costereta... T'ha costat? Costa de pujar, eh? Doncs mira, encara has tingut sort, perquè moltes vegades està tot inundat. On vas? Doncs mira, vaig cap al tancat de la Pipa. Si vols t'acompanye. Ah, perfecte. Ale, burreta, que tenim companyia. Bueno, Marian, i ara on ens trobem? Doncs mira, ara estem al terme de Catarroja, estem passant per la Mota al costat del barranc i este camí te du directament al tancat de la Pipa on vols anar. I és la Via Augusta, que per ací passaven els romans. Ostres, per ací han xafat moltes persones ja abans que nosaltres. Bueno, què et sembla si en continuem? Sí, anem. Sí? Anem cap allà. Bueno, Marian, i tu sols fer esta ruta molt sovint? Doncs, Fran, sí, la faig prou. M'agrada molt vindre a veure els flamencs, el Martí Pescador, vinc a veure aus que són així molt colorides i que venen així a l'hivern i és fantàstic. Bé, doncs ja estem així, ja hem arribat al tancat de la Pipa. Perfecte. Adéu, Marian. En paredes todos mis I fem passar l'aigua de l'Albufera. Ui, perdoneu. Hola, Interrompís algú per ací. Mira, pues així estem en un grupet que ha vingut de l'Institut de Tavernes Blanques. Sí. Estem ara enmig de l'explicació, estem explicant el tanca de la Pipa i després agafarem mostres d'aigua per a veure quins són els paràmetres que nosaltres mesurem així. Te vols apuntar? Home, i tant. Busco la distancia que se... Vinga, equip, anem a analitzar l'aigua. Ja tenim tot preparat. Ale. Així tenim la mostra i, mira, per a que ho puguem veure millor, l'anem a analitzar directament en este pot i després ja ho passarem. I a Lucia, quina dada ens donarà ara? L'oxigen dissolt en l'aigua. A veure, Natàlia, a veure que apuntes. Ai, Fran, no comences a marejar-me ara, per favor. Jo trobo que ha dit 10, no ha dit 7, eh? Ha dit 10. Ha dit 7,11, per favor, no mareges. Sí, no me mareges. Ho apunte bé, que si no després no hi ve això. Bueno, Lucía, i l'anàlisi de l'aigua que estem fent així amb totes les alumnes és una anàlisi que feu també vosaltres de forma rutinària, no? Sí, forma part del nostre treball. Això per a nosaltres és fonamental, poder comprovar més a més com funciona aquest sistema com una gran depuradora natural. I amb aquest tipus d'activitats que estem fent a les alumnes és una bona manera també de transmetre aquesta informació, no? Sí, per descomptat. La vocació del tanca de la Pipa és de ser un gran laboratori a l'aire lliure. El volem obrir a la ciutadania per a que pugueu participar amb nosaltres del nostre treball. Lucía, i aquest arbre d'ahir que el teniu tancadet? Este el tenim ahí molt ben cuidat. Tota aquesta filera d'arbres són uns arbres de ribera que estan catalogats en perill d'extinció. Este és un dels objectius de l'espai del tanca de la Pipa. És una zona de reserva en la qual poder recuperar espècies amb problemes de conservació. Xiques, que me'n vaig amb vosaltres. No em queda així en terra. Ai, quina activitat més xula hem fet, eh? Però, Fran, que deixes la bici? Ai, deixa-la. Anem a passejar.